Cellerer volem convidar-vos a tots a la Fira de Proximitat que faran demà aquí a la localitat de Benicarló. Estarà a la plaça Constitució i hi haurà 40 estands de tota la comarca. Nosaltres portarem horchata, portarem infusions, fruits secs, xufes i esteu tots convidats a passar el dia. Estarem de les 10 del matí fins les 7 de la tarda. Esperem que el temps nos respete. Moltes gràcies. ¿Quines característiques destacaries d'esta fira? Quilòmetre zero, el fet de que és una oportunitat per al petit comerç de la zona, de la comarca... És una fira on petits comerços poden donar-se a conèixer, fomentar el producte de proximitat, ja en el consumidor, un tracte de tu a tu i res, que vos esperem allí. De quina hora a quina hora, Olga? Serà des de les 10 del matí a les 7 de la tarda. I us Hi haurà activitats, si no tenen malentès, n'hi haurà uns balls, estarà ambientat. Molt bé, i quants estants hi haurà? Quants comerços Me penso que són 40 establiments que estaran allà a la fira. Serà gran? Sí, enguany quasi el doble que l'any passat. Doncs convidem a tots a que passen, no, Olga? Sí, esperem que aguanti una miqueta el temps i que, res més, això dir-vos que esteu tots convidats.